Els nanos són una tradició molt antiga de Cocentaina en la que els veïns feien uns ninots en drap, en guata, també utilitzaven serrín i en ells posaven unes crítiques. És igual que veiem en falles, que les falles són un monument crític, els nanos en Cocentaina també són això, és un moment en el que els veïns aprofiten per a fer les seues crítiques, les seues xicotetes bromes sobre coses que han passat en el poble o que passen en el país al llarg de l'any, això són els nanos. Jo com a regidora és de veres que estic molt en les veïnes del Raval perquè desgraciadament les veïnes cada vegada són més majors, queda menys gent en el Raval jove i entonces, bueno, els nanos no podem deixar que això decaiga, no? És una tradició de Cocentaina, és un dia de passar el dia sencer al Raval, venen molts xiquets de les classes i de les escoles, inclús d'Alcoi també a veure-mos. I jo crec que això es deu de fomentar i d'apoyar. I bueno, nosaltres estem en un grup de gent pues vestint nanos, traguent nanos. Enguany una veïna del Raval, que fa molts anys que està implicant els nanos, bueno, s'ha criat allí, serà la que ens farà les crítiques dels nanos i bueno, pues ja preparats per a quasi treure-los al carrer. I les esperem amb ganes, perquè són unes crítiques que estan fetes des del bon humor. No estan fetes, podríem dir, a mala llet, estan fetes des del bon humor, des de les ganes de construir Cocentaina, i prenem nota. Eixe dia és un dia per anar en un bloc i en un boli i anar prenent nota de tot allò que els veïns també ens volen dir. El nano està fet en tubos de cartó, l'omplint o de guata o de paper. Avui, per exemple, he deixat el meu fill en escola i ells van a fer-lo relleno de paper de destructora. Porta uns guants de látex que estan plens de segó i bueno, pues, roba que reciclem o que la gent ens dona, una perruca, es posem collars, les sabates, per suposat, i bueno, si és dona i té que portar el bolso, pues també li posem el seu bolso i res, al carrer en la seva crítica. El dimecres serà un dia d'estar al carrer. És un dia que des de les 7 del matí, que ja anem a muntar nanos les veïnes del Raval, la regidora i algunes poquetes persones més, anem a traure els nanos a les 7. A partir de les 7 ja comencen a omplir-se els carrers de gent, després tenim la xocolatada amb els xiquets, passen totes les escoles de Cocentaina, i és que és un dia d'estar al carrer. Durant tot el dia, matí i vesprada, els veïns i veïnes van acostant-se, van passejant-se pel Raval, i és un moment molt guapet per això, perquè veiem el carrer ple de gent, rient-se les crítiques, este, l'altre, i és un dia de festejar. Sí, a les 7 del matí, com bé ha dit Mireia, anirem a sentar els nanos al carrer i bueno, les nostres veïnes, Maruja i Tere, Maruja ens té ja preparat la cafetera a les 7 del matí per a començar en bon peu i Tere enguany serà l'encarregada. Tere ha estat molts anys fent el xocolate, però bueno, per circumstàncies l'any passat no va poder fer-nos el xocolate, però bueno, enguany ho ha tornat a reprendre amb moltes ganes. I Tere, de bon matí, estarà preparant-nos el xocolate per a rebre a les 9 del matí a tots els xiquets i els veïns de Cocentaina que venen a almorzar, també. Entonces, bueno, pues nosaltres estarem per allí, rebrem els xiquets i després anirem a fer la típica visita al Raval i després ja baixem al Col·le del Real Blanc, que allí els xiquets sí que posen nanos i després d'allí anirem al Bosco, perquè l'institut es porta al Raval. Els nanos de l'institut, els xiquets de l'institut venen al Raval. A Ciutadans de Cocentaina es convidem perquè evidentment és una de les festes locals, és la nostra tradició, hem d'estar ahí acompanyant, i és un dia festiu per a viure al carrer perquè és un dia molt divertit. I a la gent de fora que no ens coneix, que aprofite per a conèixer una tradició molt, molt única de les poquetes que n'hi ha en el País Valencià, perquè tenim exemples com el de Partir la Vieja en un poble veí que consisteix en el mateix, són uns ninots de drap amb unes crítiques. Aleshores, que vinguen i que coneguen les tradicions valencianes que ens fan tan, tan únics i que ens identifiquen. Estan convidats, és un dia festiu i estic segura que s'ho passaran molt bé. Bueno, jo també convidaré els veïns de Cocentaina i de la comarca a que ens visiten eixe dia en el Raval, que és un dia, si el temps ens acompanya, per a passar-lo al Raval mirant els nanos i les crítiques.
I, bueno, sobretot agrair a la gent que ens ha ajudat a fer nanos i, per supost, a les veïnes del Raval, que s'han obert les portes de sa casa per a que puguem ajudar-los a que els nanos isquen al carrer.